En aquest vídeo explicaré com podem desenvolupar des de zero i en llenguatge C una senzilla xarxa neuronal que ens ajudi a determinar si un vi és bo o dolent a partir de les seves propietats, tals com el seu grau alcohòlic, el seu nivell d'acidesa o el seu nivell de fosfats, entre d'altres. Ja que l'àrea del Machine Learning és una àrea molt extensa que engloba moltes tècniques i especialitzacions, intentaré explicar els fonaments i els conceptes més bàsics d'una forma molt visual i amb un llenguatge el més planer possible. És per això que he dividit el vídeo en 4 parts. Les dues primeres seran teòriques i explicaré la terminologia i els processos bàsics per desenvolupar una aplicació de Machine Learning. Les dues darreres parts seran pràctiques i empraré l'algoritme d'una coneguda xarxa neuronal no supervisada per a la segmentació i classificació de mostres de vi. Amb això descobrirem quines propietats fan que un vi sigui bo o dolent. El Machine Learning és el procés mitjançant el qual una màquina millora automàticament una tasca a partir de l'experiència. En aquest procés intervenen 3 elements bàsics: les dades d'aprenentatge, un algoritme i un model predictiu. En un moment els explicaré en detall. Generalment, tota aplicació de Machine Learning està formada per 2 parts o fases: la fase d'aprenentatge i la fase de predicció o inferència. La fase d'aprenentatge acostuma a ser complexa i computacionalment molt costosa. Aquesta fase s'encarrega de crear un model predictiu a partir de dades d'entrenament i un algoritme. La fase de predicció o inferència s'encarrega de calcular una predicció donada una mostra individual de dades. De manera que, emprant una mostra de dades amb l'algoritme i el model predictiu generat durant la fase d'entrenament, s'obté una predicció. Ara anem a veure amb una mica més de detall la fase d'aprenentatge. Les dades són informació sobre el problema en el que estem treballant. A un conjunt extens de dades també se l'anomena dataset. Les dades estan formades per files i columnes. Cada fila correspon a una mostra del problema i cada columna correspon a un atribut de la mostra. Per dur a terme un aprenentatge supervisat, cal una columna extra anomenada etiqueta o resposta. L'etiqueta és el valor o predicció que s'espera per a aquella mostra en concret. Els algoritmes de Machine Learning utilitzen mètodes computacionals per aprendre informació directament de les dades, sense dependre d'una equació predeterminada com a model. Les dades són utilitzades per l'algoritme per generar un model que emmagatzemi les relacions apreses que hi ha entre les dades. Aquests algoritmes milloren de manera adaptativa el seu rendiment a mesura que augmenta el nombre de mostres disponibles per a l'aprenentatge. El Machine Learning comprèn un extens grup d'algoritmes que poden realitzar, per exemple, tasques de reconeixement de patrons, classificació o predicció de dades, i en funció de la tasca que vulguem fer, triarem un algoritme o un altre. El model predictiu defineix la relació entre els atributs i les etiquetes del dataset. Aquestes relacions les calcula l'algoritme durant l'entrenament i el model les emmagatzema. Els models es poden ajustar per adaptar-se millor a la tasca. Per exemple, ajustar la taxa d'aprenentatge o la topologia de xarxa en el cas que vulguem utilitzar una xarxa neuronal. L'elecció de l'algoritme de Machine Learning i del model predictiu dependrà de la tasca que volem resoldre. Ara anem a veure com funciona la fase d'inferència. Un cop disposem del model predictiu entrenat, podem fer prediccions emprant noves mostres de dades. Normalment, per realitzar una predicció, podem usar el mateix algoritme que hem emprat per entrenar el model. En aquest cas, però, l'algoritme, en lloc d'actualitzar el model, el que farà serà utilitzar el model només per obtenir un resultat. Aquest procés s'anomena inferència. Aquest exemple que mostro per pantalla és un exemple molt senzill de classificació de plantes del gènere Iris. El gènere Iris consta de 3 espècies anomenades Iris setosa, Iris virgínica i Iris versicolor. Per fer la predicció de l'espècie d'iris que correspon a aquest model d'entrada, s'ha utilitzat el model predictiu d'un arbre de decisió entrenat amb dades etiquetades de desenes de plantes d'aquest gènere. Els atributs o paràmetres d'entrada del model predictiu són la mida del pètal i del sèpal de la planta de la qual volem predir la seva espècie. Segons el model predictiu d'aquest exemple, la mostra correspon a un iris de l'espècie virgínica. Fins ara he fet un repàs molt ràpid dels conceptes més bàsics del Machine Learning. He explicat què és un dataset, un atribut, un model predictiu, un entrenament o la fase d'inferència, entre molts altres.
Ara, a la segona part, explicaré les dues categories principals del Machine Learning. Hi ha dos tipus principals de tasques o categories en l'aprenentatge automàtic, l'aprenentatge supervisat i el no supervisat. També hi ha altres subcategories no menys importants, com són l'aprenentatge semisupervisat i l'aprenentatge de reforç. Cada tipus té un objectiu específic i produeixen resultats particulars utilitzant diferents tipus de dades. L'aprenentatge supervisat empra dades d'entrenament etiquetades, és a dir, a més dels atributs de cada mostra de les dades, en coneixem també la seva predicció o resultat. A la pràctica, aquest aprenentatge sempre per predir resultats futurs basant-se en dades històriques. Les tasques més habituals són la classificació, si volem modelar respostes categòriques, i la regressió, si volem modelar respostes contínues. La predicció de l'espècie d'una planta d'iris que hem vist en la primera part del vídeo és un clar exemple de classificació, i un exemple de regressió pot ser la predicció del preu d'un producte en el temps. Anem a veure ara un exemple molt senzill d'aprenentatge supervisat. Imaginem que volem crear un model per classificar el color de les pomes. En aquest exemple disposem d'un dataset amb dades de pomes amb els següents atributs: diàmetre, pes i gust de la poma. A més, disposem de l'etiqueta color que ens indica de quin color és la poma de cada mostra. Iniciem la fase d'entrenament del model mitjançant un algoritme d'aprenentatge supervisat. De manera iterativa, l'algoritme agafa una per una cada mostra del dataset. De cada mostra en realitza una predicció, és a dir, en determina el color a partir dels atributs i de les relacions emmagatzemades al model en aquell punt de l'entrenament. Si la predicció no coincideix amb el valor de l'etiqueta, aleshores l'algoritme reajusta lleugerament les relacions del model per tal que la predicció per a aquella mostra s'apropi a la resposta correcta. Un cop finalitzat l'entrenament, podem emprar el model predictiu resultant per a classificar noves mostres de pomes. Un camp molt interessant del Machine Learning és el reconeixement d'imatges. El cas d'ús més habitual és reconèixer l'objecte que apareix en una imatge. Aquesta tasca s'acostuma a implementar emprant xarxes neuronals convolucionals. Aquest és un algoritme específic d'aprenentatge supervisat. Per entrar en més detall en aquest camp, pots fer un cop d'ull als vídeos sobre reconeixement d'imatges i xarxes neuronals convolucionals que vaig publicar fa un temps. La següent animació que he preparat mostra de manera molt simplificada el procés d'entrenament d'una xarxa neuronal supervisada per reconèixer si la persona que apareix en una imatge correspon a un home o una dona. En aquest cas, cada mostra del dataset és una imatge i una etiqueta. Les xarxes neuronals convolucionals tenen la peculiaritat de detectar patrons o fitxos en les imatges d'entrenament. D'aquesta manera, l'algoritme empra aquests patrons gràfics per a entrenar el model mitjançant supervisió. L'aprenentatge no supervisat és útil quan disposem de dades sense etiquetar. L'objectiu en aquest escenari és l'exploració del dataset per detectar patrons de dades que es repeteixen dins del conjunt. Una diferència important respecte a l'aprenentatge supervisat és que amb l'aprenentatge no supervisat no obtenim resultats o prediccions de forma explícita. Cal observar les relacions emmagatzemades en el model predictiu per extreure les agrupacions o patrons detectats. A la pràctica, aquest aprenentatge s'empra per obtenir grups o classes de dades de datasets dels quals no en tenim un coneixement prou profund. També s'empra per simplificar o resumir datasets que contenen mostres de dades amb molts atributs. Això s'anomena reducció de la dimensió. Torno a l'exemple anterior de la classificació de colors de les pomes. En aquest cas, suposem ara que només disposem d'un dataset de dades de pomes sense etiquetar. Iniciem la fase d'entrenament del model mitjançant un algoritme d'aprenentatge no supervisat. Al finalitzar l'entrenament, obtindrem un model que haurà detectat que entre el conjunt de dades hi ha, almenys, dues classes de mostres que corresponen al color de la poma. Per acabar, faré la corresponent analogia de l'exemple animat de la classificació d'imatges d'homes i dones, però utilitzant un mapa autoorganitzat. Un mapa autoorganitzat és un algoritme específic de xarxa neuronal d'aprenentatge no supervisat.
En aquestes dues primeres parts he explicat els conceptes clau i les dues categories principals del Machine Learning. En el pròxim vídeo continuaré amb les últimes dues parts d'aquest tutorial. A la part 3 explicaré fil per randa com podem implementar des de zero una xarxa neuronal autoorganitzada per a la classificació no supervisada de l'espai de colors RGB. I finalment, a la part 4 d'aquest tutorial, explicaré la implementació d'un exemple molt pràctic i visual per determinar si un vi és bo o dolent a partir de les seves propietats físico-químiques.